Fa 51 dies que no fan hores extres per denunciar que fa molts anys que treballen amb material precari i que els falta personal. Negocien amb Interior, que ja ha convocat 250 places de bombers professionals, però qui ha de donar via lliure és Economia. Per això, davant un edifici fortament custodiat, han fet la primera parada del dia. Els bombers calculen que faltarien almenys 1.000 places més. Aquestes 250 cobriran la mancança d'avui, però tampoc cobreixen la previsió de les properes jubilacions. A Interior, on hi havia Mossos a dins, una quinzena han passat del carrer al vestíbul, perquè aquí l'objectiu era reclamar directament al conseller. Perquè no està fent la seva feina, perquè no té un compromís d'economia en les propostes que ens presenta, perquè triga tant a resoldre aquest conflicte col·lectiu. En el nostre parc som 3, només podem cobrir una intervenció en una població de 150.000 persones, que és Sant Boi, Viladecans i Sant Climent de Llobregat. De fet, avui hi ha 5 parcs de bombers tancats per falta de personal i 24 més que estan treballant per sota dels mínims. El Parc de Bombers Voluntaris de la Granadella, un dels dos que hi ha a les Garrigues, està inoperatiu. No disposa de prou mitjans materials ni prou personal per cobrir les guàrdies. Avui només hi havia 2 bombers disponibles. No podem donar resposta a una emergència, si som 2. Amb un foc de vivenda se pot desenvolupar en 5 minuts. Amb un accident tenim el que es diu l'hora daurada, que és la primera atenció és vital per reduir la mortalitat. Si nosaltres no podem actuar en aquests 2 primers moments, no podem donar una resposta adequada a l'emergència. L'Associació de Bombers Voluntaris de Catalunya denuncia que aquesta situació repeteix al 90% de parcs voluntaris del país. Demanen un canvi de model. Perquè la gent s'ha anat envellint, han anat havent jubilacions, no han estat molts anys sense convocatòries, ni ha hagut reposició de personal i no estem podent complir ni garantir el que mana del decret. Hem de reorganitzar el cos de bombers. Molts parcs han començat a comunicar als ajuntaments que es veuen obligats a tancar. A Catalunya hi ha 150 parcs de bombers, la meitat professionals, la meitat voluntaris. A la regió d'emergències de Lleida, però, la proporció és de 25 parcs de voluntaris per 9 de professionals. Si els bombers de la Granadella no poden assistir a una emergència, ho hauran de fer els de Lleida, Ascó o Móra d'Ebre, que poden arribar a tardar més de 30 minuts.